tenim un grup de 5 noies que una d'elles ve la seva mare perquè li ha arribat una sanció perquè es va barallar al carrer amb una altra noia i la va agredir. I llavors pues, aquesta senyora sap que existim i ve a informar-se i veure què es pot fer. Li expliquem el programa de mediació, amb la qual amb ella genera una certa complicitat perquè pues, està preocupada per la seva filla, per últimament, etc. etc. I bueno, el més important és que vingui amb tu i que puguem parlar. Bé, amb la filla avui és molt difícil perquè és molt tancada. Bueno, va venir la filla, 16 per 17 anys, i des del primer moment en aquest espai estava una companya, una mediadora, i estava jo amb elles. I bueno, pues, el model de què va passar, t'expliquem què fem nosaltres, si et podem ajudar, pues, bueno, ja aviam què podem fer, no? Per anar una mica avançant, la proposta que li vam fer és que, com en aquesta vara hi havia 5 o 6 noies més que estaven allà observant la història, pues mira, jo crec que a l'hora de fer propostes, segurament per a l'Ajuntament seria important, interessant, el que tu pues, has parlat amb les teves amigues i les portes perquè siguin una sessió informativa, perquè ens coneguin, no? Bueno, pues vam fer la sessió, va venir amb 4 amigues més, va ser una meravella, era una sessió per gravar-la, perquè va estar superbé, van parlar espontàniament de coses que les passa, etc. I vam arribar al compromís de que participarien en activitats que consideressin que podien estar bé, que ara que estava en una infracció, doncs no, no li tocava, no? Perquè va acceptar fer-ho. Doncs van venir amb dos programes diferenciats amb tot aquest grup. En aquest procés, com eren noies que tenien dificultats i que tenien situacions una mica que es podien considerar en risc, que no necessàriament tothom que passa per un projecte de mesa reparadora són persones amb dificultats, jo diria que qualsevol dels que estiguin escoltant això pot tenir un dia determinat una sanció. A tots es pot passar, però en aquest cas és veritat que havia un cert risc. A l'hora que, com són menors, comences a parlar amb totes les famílies i dues de les famílies estan en el programa d'absentisme, però a més en el pla d'absentisme ja en una situació de greu. Mediació estem ja ara incorporats també a la comissió d'absentisme, que està la Generalitat, està Inspecció, està Serveis Socials, està Joventut i està Educació. Amb la qual cosa aquí ens dona un element per poder treballar en aquesta comissió ja no només amb la noia, sinó amb el context general d'absentisme. Vale? Tot això ho tenim per una banda. Tenen que anar a serveis socials, perquè en alguns casos són famílies amb certes dificultats, i això també ens dona l'oportunitat de fer un treball més global. Però per casualitats de la vida, 15 dies o 3 setmanes més tard d'aquestes primeres sessions, ens arriba un cas de nens de 14 anys, Rebella de Sant Joan, que amb petardos passaven cotxes i llançaven petardos. Pues dels 5 nanos, 2 d'ells eren de 2 de les famílies de les noies, amb la qual cosa això ens dona l'oportunitat de treballar globalment des de mediació, és a dir, jo diria que amb una certa legitimitat de cara a les famílies per aconseguir altres coses d'altres departaments que són els que tenen la competència. I per acabar, diverses d'aquestes noies tenen una sanció a Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, perquè es fiquen en uns espais públics, tal, i ens truquen des del districte X de Barcelona i ens demanen col·laboració. És a dir, un cas que han hagut 5 noies amb una sanció a una exclusivament, ens dona l'oportunitat de treballar des de lo que és mediació amb un grup d'amigues d'ella, amb la qual cosa és una oportunitat preventiva per al resta. A partir d'aquí comencem a explorar i surten altres coses. Tenen germans petits, tenen famílies amb dificultats, s'està fent un treball molt més transversal amb altres departaments. En aquests moments està sent molt rentable. Noies amb una situació de risc que no havia massa per on agafar-les, doncs s'han compromès a fer un taller de sentiments, de conflictes, de què passa quan tens una situació de risc en un tema, què passa amb els nois. Faran 5 sessions, una ja s'ha fet, amb nosaltres havíem fet 2, i a partir del setembre doncs, entraran en un programa general. És a dir, és un exemple concret de com a través d'una situació de mediació reparadora és una magnífica oportunitat d'inclusió social per treballar altres aspectes molt més generals i amb altres departaments. No? O sigui,
enfortir relacions, diguéssim, interdepartamentals amb un objectiu comú, no?, d'alguna forma. I això, a vegades, la mediació genera aquestes sinergies. Diputació de Barcelona.